En les últimes setmanes, més de 30 ajuntaments catalans han rebut ajudes per part de la Diputació de Barcelona per valor de més de 15 milions d'euros que destinaran a garantir serveis i millorar els equipaments municipals. Les subvencions les poden sol·licitar fins a 500 entitats, entre consistoris, consorcis, mancomunitats i consells comarcals. Les portes de Can Serra, una masia centenària de Rubí, es tornaran a obrir per acollir un nou centre d'assessorament a empreses de la comarca. Una reforma que és possible gràcies a la subvenció de 560.000 euros de la Diputació de Barcelona. Això ens ha permès poder aglutinar en un espai físic concret tots aquests recursos que nosaltres pensem que són molts i importants, i que tenir-los tots centralitzats sempre és un element de qualitat per poder-los oferir a les empreses. El pla de concertació de periodicitat quadrienal té un pressupost acumulat de 420 milions d'euros, que ha permès dur a terme més de 37.000 actuacions. Les ajudes s'han mantingut tot i les retallades. El que no podem plantejar és reduir els compromisos que fa 4 anys vam adquirir amb els ajuntaments, perquè ells estan planificant les seves inversions. Per tant, hem mantingut els recursos que estaven planificats. Aquesta setmana ha acabat el termini per a la presentació de sol·licituds d'ajuts referents al catàleg de serveis i activitats locals, que per primera vegada s'ha pogut fer per via electrònica. Seran rebudes més de 7.000.